L'Espla d'aquest dijous ha posat en disposició del govern balear solar on es construirà l'ampliació de l'escola de Sant Carlos. La 12a edició del campionat de treball amb cans eivissencs s'ha fet aquest cap de setmana a Jesús, una paella de germanor, caça sense armes, diversió i, sobretot, conscienciació per conservar i donar a conèixer aquesta raça tan nostra. I si encara no han pagat els tributs municipals, recordin que el període de pagament voluntari s'acaba aquest divendres, dia 5 d'octubre. Tot això i més en el nostre programa Santa Eulària del Riu, més a prop. El ple de Santa Eulària ha acceptat per unanimitat canviar el terme sessió al govern balear per posar en disposició del solar on es farà l'ampliació del col·legi de Sant Carles. Amb aquest tràmit, que s'ha fet a petició de la Conselleria d'Educació, es desbloqueja la situació i el govern pot continuar amb el procediment que ha de culminar amb la construcció del nou espai educatiu. La primera fase la volen i la poden fer davant de l'escola, que és un solar que ja és de la comunitat autònoma, i que en aquesta sessió de 1.700 metres darrere de l'escola és per fer la segona fase d'aquesta ampliació de l'escola de Sant Carlos. Nosaltres ja a principis d'estiu vàrem posar a disposició aquest solar i el govern ens ha respost que hem d'utilitzar una altra fórmula, una altra paraula en comptes de sessió, doncs hem de dir posar a disposició. No entrarem en guerres jurídiques, per tant, el que fem és rectificar aquesta paraula i ja tindrem a disposició aquesta parcel·la per fer, repeteix, aquesta segona fase. La primera ja podria estar començada. D'altra banda, el ple de l'Ajuntament de Santa Eulària del Riu ha aprovat retirar l'encomana feta al Consell d'Eivissa per redactar un pla especial per a la part de ses feixes dins el nostre terme municipal. El consistori no vol endarrerir la tramitació d'aquesta eina de regulació i protecció d'aquesta zona humida, després de la negativa de l'ens insular de fer els últims canvis necessaris a la redacció del document. Ara el consistori assumeix el que falta de redacció i formulació del document fins a la seva definitiva aprovació, ja que el Consell ha comunicat per carta que no té intenció d'introduir els últims canvis necessaris donada la seva poca entitat i abastament insignificant respecte al municipi, segons la comunicació del Consell. Per a agilitzar la conclusió d'aquest expedient, l'Ajuntament assumeix aquesta negativa i s'encarregarà de fer els últims tràmits d'introducció de les modificacions instades per la Comissió Balear de Medi Ambient. Fonamentalment, a més de demanar els últims informes perceptius abans de poder abordar l'aprovació definitiva. A més, el ple de Santa Eulària ha aprovat definitivament l'adjudicació del tanatori i crematori. Es tracta de l'últim tràmit administratiu necessari per a poder signar el contracte, tot i que s'ha de recordar que el servei està funcionant amb normalitat. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 12a edició del Campionat d'Eivissa de Treball d'Escaivissenc. Enguany, aquest certamen ha comptat amb la participació de 8 colles que han competit per diferents zones de l'illa. El centre neuràlgic de la competició, però, ha estat un embalat instal·lat a la plaça de Jesús. Allà s'han pogut veure diversos exemplars i s'ha gaudit d'una bona paella. La colla guanyadora d'aquesta edició ha estat la d'en Tomàs Avilés i en Dionisio Saborido, que han capturat 5 conills en la competició de caça sense armes. Ha ido bastante bien, hemos encontrado 14 conejos, hemos pillado 5. Los perros han comportado bastante bien y gracias a ello hemos ganado este campeonato también. El sistema de la caça també és un sistema molt particular. No es va amb escopeta, no hi ha perill. La carrera d'escà com a caçador que vol agafar el coní i el coní que es vol salvar. Entonces és una caça natural, sense sang. Llavors, Cai Vicenç és molt bon portador. La bona part dels conills els porta vius. A banda del caràcter lúdic i competitiu d'aquesta trobada, des de l'Associació de Criadors del Cai Vicenç es vol aprofitar aquest esdeveniment perquè aquesta raça tingui la importància que es mereix i també per completar i millorar el llibre genealògic del Cai Vicenç, a més de potenciar la forma tradicional i particular que tenen de caçar. L'Ajuntament de Santa Eulària del Riu té previst recaptar enguany més de 20 milions d'euros a través dels tributs municipals.
El període de pagament voluntari va començar el passat dia 1 d'agost i s'acabarà el pròxim 5 d'octubre. Recordem que passat aquest període s'inicien els procediments sancionadors. Enguany, s'han baixat els tipus impositius de l'IBI tant rústic com urbà, de manera que es mira de compensar per als ciutadans la pujada per la revisió que s'aplica cada any per part d'Hisenda. En concret, aquest període és per fer efectius els pagaments de les taxes i preus públics del servei de recollida de fems, taules i cadires, quioscs i guals permanents. Igualment, s'ha d'abonar l'impost sobre béns immobles urbans i rústics, l'impost d'activitats econòmiques, empresarials i professionals, així com l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Els ciutadans que no tinguin domiciliades les contribucions poden abonar-les qualsevol dia laborable a les oficines de recaptació municipal, al carrer Marià Riquer Gualis, entre les 8 i quart del matí i la 1 i mitja. Es pot pagar de tres maneres diferents, a les oficines municipals, mitjançant domiciliació bancària i també a través d'internet. Aquest cap de setmana, el Centre Cultural de Jesús ha acollit la primera edició de la Masterclass de Direcció de Banda Eivissa. Es tracta d'una activitat organitzada conjuntament per l'Ajuntament de Santa Eulària des Riu i Jazz for You Music Solutions, una productora de música clàssica. En aquesta primera edició s'ha comptat amb el director d'orquestra i banda valencià, José Martínez Colomina, catedràtic de trompeta al Conservatori Superior de Música de Castelló i graduat en direcció per la Royal School of Music de Londres. El taller estava dirigit a la formació, tant teòrica com pràctica, de l'ofici de dirigir una banda de música. En aquest cas, les pràctiques s'han fet amb la banda municipal de Santa Eulària. Aquesta primera masterclass de direcció de banda Eivissa va tenir com a acte de cloenda un concert oferit pels alumnes i obert al públic en general, al que corresponen aquestes imatges, i que es va fer diumenge al Centre Cultural de Jesús. Dins del programa Platea de Teatre, el Palau de Congressos ha acollit aquest dissabte l'espectacle Rojo Estàndard, de la companyia andalusa de circ i dansa La Nòrdica. Un espectacle per a tots els públics de 3/4 d'hora de durada. En aquesta obra, els protagonistes són dos éssers oposats, que es troben en una escena banyada pel surrealisme, on els colors marquen el seu ritme i en la qual l'amor és una peça clau durant tot l'espectacle. Rojo Estàndard és una obra totalment circular, que la companyia La Nòrdica representa tant en una sala com al mateix carrer. Està plantejada perquè el públic es situï al voltant de l'escena, com l'amor i la vida, que ens fan girar. A través del moviment, els dos actors ens varen fer viatjar per emocions, trobades i frustracions. Començam l'agenda d'aquesta setmana amb teatre, perquè aquest dissabte, dia 6 d'octubre, a les 8 de la tarda, es representen al Centre Cultural de Jesús sobre vivències. A càrrec del grup de teatre Esmolí, es tracta d'una comèdia costumista d'uns 80 minuts de durada, ambientada a la Eivissa rural de meitat de segle passat. Dirigida per en Vicent Serra, l'entrada costa 8 euros i la recaptació anirà íntegrament per l'Associació d'Eivissa i Formentera contra el Càncer. Qui tingui preferència per les festes més tradicionals i arrelades del nostre calendari té una cita ineludible aquest diumenge 7 d'octubre a la festa d'Espou d'en Gatzara. En aquesta festa pagesa hi haurà, com sempre, ball pagès, cantadors i sonadors, ucs, jocs populars, un dinar a base de frita de porc i moltes coses més. Comença a les 12 del migdia i s'allargarà fins a les 5 de la tarda. Per donar més ambient, l'organització fa una crida a tothom que pugui perquè vingui vestit de pagès. I el Teatre Espanya projecta des d'aquest dijous i fins diumenge dos pel·lícules. La primera és Johnny English, de nuevo en acción, en castellà. Protagonitzada per en Rowan Atkinson, l'actor de Mr. Bean reprèn el seu personatge d'un James Bond de Passo Catamboli que ha de tornar a salvar el món. L'altre film és La Gaviota, en versió original. Es tracta d'una adaptació en el cine d'una obra de teatre d'en Anton Chekhov, que ens parla en clau de comèdia, desembolics d'una família i el seu hostal a la vora d'un llac rus.